Hola, el meu nom és Daniel Gavarró i sóc empresari. Fa pocs anys vaig crear la meva pròpia empresa que va ser rendible des del primer trimestre. I a pesar de la crisi, segueixo multiplicant els beneficis anualment. Ara vull compartir el secret del meu èxit empresarial i per això he creat el curs Les lleis de l'èxit empresarial. El que conec és massa potent, massa valuós com per amagar-ho. A més, he après un altre secret. Allò que es comparteix es multiplica. Els cursos estan dirigits a persones que tenen negocis i empreses, així també com a professionals, autònoms, persones que estiguin en actiu, que desitgen convertir els negocis en un espai d'èxit i d'autorealització personal. Persones que volen que els seus negocis siguin immunes a la crisi. Qualsevol realitat obeeix a unes causes. Res no existeix sense causes prèvies. Per tant, la clau està en descobrir quines són les causes de l'èxit i com crear-les. El quadrant de l'èxit que t'explicaré et durà a dominar aquestes causes. T'aportarà la capacitat de dominar les 4 àrees que condueixen a l'èxit. Els cursos es realitzen a Barcelona. El format és de 3 dies intensius perquè vull que puguis aplicar immediatament el que hagis après al curs a la teva empresa i la puguis transformar. Si això t'interessa, si aquest curs t'interessa, el cost econòmic no serà cap obstacle. En cap cas, mai excloem ningú per motius econòmics. Si vols unificar la teva vida personal i professional i vols introduir una sèrie de canvis a la teva empresa que la facin immunes a la crisi, et convido a fer el curs. Mira les dates i amplia la informació a la pàgina web espiritualitatiempresa.cat. El desig d'èxit sense acció és inútil, així que t'animo a actuar ara. Contacta i demana informació sense compromís a través de la nostra pàgina web. Fes-ho ara. T'espero.